informació que compta i molt, sinó que podeu sortir d'aquí amb una nova experiència i potser amb alguna paraula nova. Tan concentrats, encara que hàgiu patit una mica de nervis. Felicitar també molt els vostres professors, perquè ells saben tot el que ha costat arribar fins aquí. I per últim, felicitar també... Sisè lloc vol dir que d'aquí cap amunt hi ha 3 partides guanyades. Es diu de pressa en el sisè lloc.